Aproximadament el 50% de pacients amb malalties metabòliques hereditàries o malalties musculars no disposen d'un diagnòstic definit i d'accés a tractament efectiu i curatiu. En gran part es deu a que aquestes malalties són molt heterogènies, tant en la seva base clínica com molecular, i en gran part al desconeixement que tenim d'aquestes malalties. Per això el nostre grup assistencial i de recerca es dedica a l'assessorament d'aquest tipus de pacients i ho fem aixoplugats per entitats com l'IDIBAPS o el TIBER de malalties minoritàries al que pertanyem, el TIBERE, i també en grups de treball com el que constitueix la XUEC de metabòliques en l'Hospital Sant Joan de Déu i el TESUR a nivell estatal, un català, l'altre espanyol. En el cas de la XUEC a Sant Joan de Déu, doncs ho fem també per transferir pacients pediàtrics que assoleixen la majoria d'edat i han d'anar a l'hospital d'adults. A nivell de recerca biomèdica, des del laboratori, intentem proveir eines moleculars per a l'assessorament d'aquest tipus de pacients i ho fem a través de quatre grans eixos. El primer és entendre la etiopatologia d'aquests trastorns, què els provoca. La segona gran eix seria entendre quins biomarcadors ens poden ajudar a diagnosticar-los per una banda o a seguir el procés, no? Biomarcadors diagnòstics o pronòstics, entendre quins pacients respondran a teràpia o faran una progressió ràpida o lenta a la malaltia, etc. El tercer eix seria trobar i identificar dianes terapèutiques i el quart, establir models d'estudi d'aquestes malalties. A nosaltres ens agrada molt els derivats de pacient perquè s'allunyen menys de la malaltia. Ho fem a través de l'estudi de fibroblastes de pacients o d'IPS que derivem als teixits diana, múscul o sistema nerviós, sobretot, que són els teixits més afectats per aquest tipus de malalties, i a vegades ho fem en dues dimensions o en tres, que llavors parlaríem d'organoids, d'òrgans on xip. Això ho fem amb eines funcionals dirigides o amb eines òmiques de gran capacitat de cribatge. A banda, treballem en estandardització de tècniques per a aquest tipus de diagnòstics, en biobancs, en registres i també en assajos clínics que intenten acostar noves eines terapèutiques a aquest tipus de malalties.